coneixen els teus gustos. Sempre estan quan els necessites. Els coneixes des de fa temps. Col·laboren amb el poble, les festes, les tradicions. I t'ofereixen un tracte personalitzat i de confiança. Són els teus veïns. Són els teus amics. Són els comerciants de l'Eliana. Acosta't a gaudir de les activitats, tallers i diversió que han preparat per a tu.